Aleshores, avui tu ens volies parlar de robatori de material urbà, des de fanals a bancs, molts ajuntaments són víctimes de tot això que justament avui parlarem. Ara voldríem que paressin atenció a unes imatges que els volem ensenyar. Són uns fotogrames, de seguida els veuran, aquí els tenen, són les càmeres de seguretat del metro de Barcelona, on es veu un home, atenció, que porta 3 metres de brana de ferro que ha robat al carrer. Es creu que podrien ser de la Rambla del carrer Guipúscoa de Barcelona. L'home pretenia vendre aquest material en una deixalleria. Aquest és un exemple de com cada vegada hi ha més persones que roben material del mobiliari urbà. Ara anem a casos concrets. A Caldes de Montbui han robat, atenció, fins i tot les creus del cementiri. Vegem. Aquí hi havia una escultura de llautó, que és la figura de Crist recolzada sobre la creu, i el que van fer és, amb una escarpa i un martell, treure-la i llevar-la. Crec que han intentat portar-se aquest Cristo, que està ben collat, no se l'han portat, però el que és el marco han trencat la peça aquesta, el marbre... I el vidre a fora. El que estan més tancats. Els niços de primera, que ja està allà dalt. Són aquests dos d'aquí, dos carrers amunt. Sí. I els niços de primera que tenim allà baix. Sí, uns 20 nítxols. Uns 20 nítxols. Sí, sí. En aquest passadís n'hi ha 4. Un aquí, i en aquesta làpida no van deixar absolutament res. Només els frontisses perquè s'aguantés la làpida, però tot el que són els tiradors, la creu, els noms de la família, s'ho van endur tot, no van deixar res. Podem veure altres làpides, que es veu l'ombra d'allò que van manllevar. Aquí tenim una altra làpida que ja la van trencar forçant per llevar el que és el material que volien, que és la figura de l'àngel. I aquí tenim un altre exemple de la manllevada que van fer amb la figura que hi havia aquí. Aquest ja la van arrencar amb males maneres i bé, aquí s'hi van afincar una mica, s'hi van atissar. Una llàstima. Vèiem en aquestes imatges en Jaume Mauri, que ell és regidor d'Espais Públics de Caldes de Montbui. Bon dia, benvingut. Quina sensació d'impotència que us deu quedar, no?, quan els ciutadans, els veïns, us venen a reclamar que els han robat totes les creus del cementiri dels seus familiars, més enllà del condol que hi podia haver. Bé, a part de la sensació d'impotència, que això és una sensació que es dona en tots els robatoris, perquè no has pogut evitar-ho, és la sensació que ja no tenen cap mena de vergonya ni moral ni respecte pels difunts. Si entenem que el poc valor que pot tenir una mica de ferro o de llautó fos no té res a veure amb el valor sentimental de la profanació d'una tomba, no? Si han fet això amb el cementiri, què han fet amb la resta de mobiliari de la vostra població a Caldes? Doncs tot el que hem pogut, i tot el que nosaltres hem pogut impedir, doncs ho hem fet, però tot el que hem pogut ho hem fet també. Entenem que hi ha carrers d'urbanitzacions que no estan molt transitades, carrers de polígons industrials que tampoc estan molt transitats, i allà aquests lladres tenen més temps per poder llevar tapes de clavegueram, tapes imbornals, cablejats elèctrics. Els cablejats elèctrics hi tenen molta afició últimament, perquè enganxen, desconnecten les connexions entre els fanals, els hi queda el tram de 200 o 300 metres de cable que va d'un costat a l'altre dels fanals, ho enganxen amb un cotxe i ho tiben. I amb l'estrabada poden arrencar de 250 a 300 metres de cablejat. Quan ara fa uns anys parlaves d'aquests temes, darrere sempre sortia la paraula gambarrisme, no? Ara, en les circumstàncies que estem vivint, en aquest context de crisi econòmica, què hi ha darrere de tot això? Lladres, sense cap tipus de moral ni sense cap tipus de vergonya, que ho roben tot el que poden, tot el que és fàcil, i el problema no són els lladres, tampoc. El problema és que hi ha espais, negocis, que compren aquest material. Que és material sense certificat, material sense factura, material que és sospitós des de primeres a bones i que l'accepten i el compren. En un moment en què els ajuntaments, a més, teniu ja uns pressupostos molt reduïts i una mica ofegats per la situació que esteu vivint, què suposa, a més, això a l'hora de reparar tot aquest material urbà? Doncs nosaltres, durant aquests 3 últims anys, que han sigut els anys on s'ha aguditzat més els robatoris, hem calculat que més o menys hem tingut unes pèrdues per aquests robatoris d'uns 54.000 euros. 54.000 euros l'any? No, aquests 3 últims anys. 3 últims anys? Sí, sí. En 3 anys? Clar, per exemple, nosaltres fem tot el possible per evitar els robatoris. Abans d'anar a el que ara tractarem, que és l'ADN químic, nosaltres ara, cada cop que ens tibaven un cable, el que feien era fer un forat,
ficar una pilona de formigó cada X metres i aquests cables li anaven donant una volta a la pilona de formigó. Aleshores, quan algun cotxe intentava activar el cable, doncs es trobava que la pilona de formigó el travava. I ens vam trobar un dia que hi havia un paraxocs d'un cotxe enganxat amb un cable i vam dir, bé, com a mínim això, si us serveix als altres alcaldes dels municipis, doncs també és una solució. El Jaume feia referència a algun tipus de solució. Avui en tenim aquí una, l'Eduard Camós és director de l'empresa ADN Sintètic per marcar justament el mobiliari urbà. Selecta DNA. Expliquem una mica, Roger i senyor Camós, com funciona això i podríem fer fins i tot una demostració aquí al plató. Sí, el producte aquest es tractaria d'un ADN químic, diguem, un ADN sintètic, no? Com una espècie de tinta invisible en la que podeu marcar productes, coses del carrer, materials, tot tipus de metalls, no? En què consisteix? Correcte, es tracta d'un líquid que a nosaltres ens permet identificar cada un dels materials per separat amb un codi únic. És a dir, per exemple, un ajuntament adquireix aquest producte, marca, té molta resistència i a més li podem posar un codi. Aquest codi està en una base de dades i aquesta base de dades hi té accés a les forces i cossos de seguretat. Llavors, és molt bo per ajudar la policia o el recuperador, perquè en el cas, com hem parlat ara, de que quan arriba a una deixalleria o qualsevol lloc que ho estan intentant comprar, allò no té un propietari en aquell moment. Doncs nosaltres el que fem és adquirir, posar-li el nom i posar-li un codi perquè tingui un propietari. Fem un exemple. Anem a veure un exemple. Tenim aquí una paperera, regidor, si ens vol acompanyar també, i així veiem com funciona i també una mica com vostès s'ho poden adaptar al seu diferent material urbà, tant sigui al cementiri o sigui en els bancs, als fanals que hi pugui haver, a les papereres. A veure, com ho hauríem de fer? Sí, és molt senzill. Nosaltres el que fem és, a través d'aquest spray, el que fem és ruixar-lo. Simplement amb això, amb aquest fet, nosaltres el que estem fent aquí és ja impregnar-li aquest codi de seguretat. Llavors, el que té és que... Un moment, aleshores, si l'hem impregnat aquí, el que haurem de fer és girar-ho perquè les càmeres ho puguin captar. D'acord? Molt bé, ho posarem així. Perfecte. Som-hi. Llavors, el primer que té és una ajuda que fem també per als cossos i forces de seguretat, que és que té un reactiu ultraviolat, que el que permet és veure o ajudar a veure on és la marca. No sé si us veurà bé així amb el... Aquests serien una mica els punts, no?, que deixa anar el reactiu. És com un codi de barres, no? Sí. De fet, nosaltres aquí col·loquem uns micropunts, que ara ho veureu, que els micropunts permeten a la policia o al recuperador trobar molt ràpid el codi. Però en el cas que, pel que fos, aquell micropunt no es pogués trobar, té un ADN sintètic. Ara estem veient aquí, aquest seria... Aquest seria el micropunt. El micropunt, on es posa el codi, per exemple, H00566004, si no veig malament. Llavors això ho introduirien a la base de dades i aquí ens sortiria el propietari afiliat aquest. És a dir, per exemple, l'Ajuntament de Caldes de Montbui tindria aquells micropunts en aquest carrer, o en aquestes papereres d'aquest carrer, o tot el que convingui. I aquests micropunts que són? Un material fet de níquel? Com s'aconsegueix imprimir això aquí? Bueno, es fa a través de làser, són unes tècniques angleses. Llavors, a través d'un làser poden introduir aquest codi aquí. Quant temps fa que ja diferents ajuntaments us estan demanant d'aquest producte per intentar recuperar el seu material, o, si més no, per no perdre'l? De fet, ja fa un parell d'anys que vam començar a portar això i des de fa un any que estan començant a haver-hi molts ajuntaments que estan interessats en això. No només ajuntaments, sinó, a més també, empreses energètiques que tenen molta problemàtica, les empreses associacions com Unió de Pagesos, que en el camp també tenen molts problemes, doncs tot això els hi serveix molt i els hi... A la pagesia, per exemple, com els pot servir? Si, per exemple, hi ha lladres, com tantes vegades hem tractat aquí al programa, lladres de carxofes, per exemple... Bueno, de carxofes... Estem parlant de material, no? Sí, estem parlant només de material, no afectaria tot el que... D'acord. També tenim uns altres sistemes, però potser no ve el cas, que poden marcar els delinqüents, també. Però en aquest cas una mica tot comença pels problemes que hi ha a les zones agrícoles, una mica amb les eines que tenen els pagesos, no? Cal anotar també que és que aquest producte té un ADN sintètic, d'aquí el nom. Llavors, nosaltres, a través d'uns reactius, la policia o el recuperador pot agafar una mostra d'aquest reactiu, portar-lo als laboratoris o a la científica de la policia, i amb els nostres reactius li donen aquell codi que estàveu veient en el... I això, si està a la intempèrie, sobre la calor, el fred, ho aguanta això? No marxa? Quina garantia tenim que això, passat un temps, no ha marxat? I quan es neteja, per exemple, també? El bo d'aquest producte és que quedi impregnat en el mateix metall i llavors ens permet, té una resistència a 1000 graus i ens permet aguantar més de 25 anys a l'exterior. Per tant... 25 anys. Sí, és una garantia... Una garantia que el producte estarà marcat. I què es marca una mica en els mobiliaris urbans dels ajuntaments que us han demanat? Una desena, més o menys, ha comptat. Quins són els elements que us demanen marcar? Sobretot el que són tot el que és ferro,
que els estan robant molt, tapes de clavegueram, embornals, tots aquests temes que són molt fàcils pel delinqüent agafar-ho i carregar-ho en el cotxe. Podem tornar a seure? Continuem, en tot cas. Us pot acabar de veure alguna cosa més? Sí. Què més? Clar, a banda de fer servir la llum ultraviolada, per poder comprovar a qui pertany aquest objecte que ha estat robat, un cop la policia el trobi, doncs el que es fa servir és, no sé si ara ho podrem veure, és en el mateix moment, amb un microscopi electrònic, es pot visualitzar, ara ho estem veient, el que seria el codi. Per tant, hi ha dues maneres de saber a qui pertany això. Primer, doncs, a un laboratori fent servir el que seria l'anàlisi d'aquest producte i l'altre fent servir el microscopi aquest que al mateix moment et permet saber-ho. També ens comentaves que hi ha aquesta base de dades on s'estan registrant totes aquestes numeracions, no? Sí, la base de dades està a la pàgina web, és a dir, a selectadna.es, i hi ha un apartat on la gent es pot afiliar. És a dir, compra el producte, compra un codi únic, que no es repetirà en tot el món, el posa en aquesta base de dades, s'afilia, i llavors a partir d'aquí la policia té accés a aquesta mateixa base de dades. La policia només? O hi poden tenir accés també els lladres que poden també aleshores saber quins són aquells ajuntaments que tenen el seu mobiliari urbà marcat i quins, per exemple, doncs no hi consten? No, només hi té accés la policia. És molt restringit l'entrada en aquesta base de dades, només hi té accés la policia, però és que a més hi té accés a través d'un codi, és a dir, ells no poden veure com un CIP policial que podien veure tots, sinó que simplement poden veure aquell codi a qui pertany. És a dir, primer han de recuperar el codi per poder-se posar a la base de dades. Més enllà dels robatoris també hi ha un element que és la seguretat, perquè, per exemple, com ara explicava el Roger, si et roben una tapa del clavegueram, aquí també hi poden patir mal els ciutadans. Poden caure els nens o no nens, els avis, pot posar-hi la roda un cotxe i tots els desperfectes afegits. Nosaltres vam tenir un cas molt greu l'any passat en què un nen, sense saber-ho ningú, perquè s'havia robat les tapes la nit anterior i l'endemà al matí un nen en bicicleta, amb una baixada molt pronunciada, es va trobar que les tapes no hi eren i va patir un greu accident. Per sort es va recuperar, però vam estar tots amb l'ai al cor durant dies perquè va estar en coma i és un problema molt greu. No, per això deia que va associat també a la seguretat moltes vegades tots aquests robatoris. Sobre el funcionament. A veure. Ara, la paperera aquesta, queda marcada. jo la robo i la porto a la deixalleria. El senyor de la deixalleria no em pregunta res, perquè veu evidentment que l'he robat. O sigui, l'esprai ni s'ho miren. Llavors la fon. I quan la fos, què? Pensa que Mossos fa controls periòdics. Va anar a la deixalleria? Sí. D'acord. Clar, el tema és saber que aquesta paperera ha estat marcada, però en tot cas ha d'haver-hi un control per part de les forces de seguretat, dels productes que es venen, les deixalleries, això es controla. Clar, seria estrany que hi hagués una paperera en una deixalleria, no? Ja, de cop i volta, digui la policia, què fa aquí aquesta paperera, no? Suposem barra de coure, que és més difícil, que és que això sí que n'hi ha molt a la deixalleria. Aquest que veiem al metro. Aquest del metro, que veiem, sí. Aquella barra hagués pogut estar marcada i de quina manera se li fa el seguiment després, quan arriba en un taller il·legal, diguéssim, que no està per gaires inspeccions, diguéssim. No, està clar, el seguiment d'aquest producte és a través de la policia. És a dir, ells tenen les eines per poder identificar aquest codi. Llavors, clar, és una feina potser que passa part més de la policia, que facin actuacions en aquí, però bàsicament és una ajuda més, diguem-ne, a la policia, per detectar... En el moment en què la policia confisca un material en una operació policial. Les deixalleries no ho poden mirar ells directament, no hi ha cap manera de... Des del moment que compren el que compren... A nosaltres ens han robat 51 tapes rodones que posa Caldes amb un bull, eh? Clar, sí, més clar l'aigua. El senyor que la res, 51 és que no. Que estiguin marcades, no? No li cal ADN, Vull dir, és aquell propietari, aquell que recepciona aquest material, que l'amaga. Clar, que diu, mira, l'amaga o al fons de seguida. el teu gest ha estat molt... Perquè ho sap que és robat. Quina sensació d'esgotament, Jaume, i d'impotència alhora, no?, per part dels ajuntaments, sobretot que ho esteu patint d'aquesta manera. Nosaltres tenim el deure de fer tot el possible per garantir la seguretat, perquè els robatoris no es facin, no s'apliquin, i tot i així ens roben, perquè el dia té 24 hores, hi ha nits, hi ha caps de setmana, i hi ha gent que sap que perfectament on anar per anar a robar sense exposar-se a que l'enxampin. I on vendre. I a més suposo que quan es tracta de municipis més petits no tenen tanta policia ni tantes eines per controlar tot aquest mobiliari urbà, com pot passar, per exemple, a les grans ciutats, però veiem el cas de la ciutat de Barcelona, Roger, que també a través de les càmeres s'ha pogut captar aquest lladre d'una brana. És que arriba un moment que hauries de tenir un policia per cantonada. I aleshores els ciutadans també posaríem el crit al cel, perquè ja ens coneixem. Transport públic, que està molt bé, però robar ferro i anar amb transport públic... Gràcies per ser avui als matins a TV3.